Estan fotent una merda. Estem bastant desanimats, la veritat. La manera com treballen, és tot cops de martell, tot ràpid i corrents, deixa costar perquè les fan destrossant. Ho deixo aquí, vale? Perquè així igual agafem alguna gotinya més de por ahí. Què passa? Explica'ls, Noé. Que el dipòsit ens perd gasoil per sota, li van posar l'arandela finalment de coure que ens van dir i segueix perdent, així que no sabem què passa. I l'altre que passa és la transmissió. Ens van canviar aquesta creueta d'aquí, ens van engreixar l'altra creueta d'allà, però el diferencial està totalment partit. Acabem de tornar del mecànic i tenim bones i males notícies. A veure, va, les bones notícies. Les bones notícies és que hem contactat amb un senyor aconseguidor de peces que vindrà demà al dematí amb la peça. Suposadament. Després de 1.000 trucades i de 1.000 gestions, Sí. d'ajuntar tots els senyors overlanders que hi ha a la comunitat de Luanda. I les males notícies? Les males notícies és que teníem un mecànic, ell ja ens havia reparat la carmellera de direcció i la bomba de direcció, un noi que ho fa molt i molt bé. Ens va dir, no et patiu perquè estic de vacances, però el dia 5 torno. Però, què passa amb els Alexander? No acabava de contestar-nos, que sí, que si no, que si no, que sí. Aquí estem a 2 hores, realment, del seu taller. Bueno, la qüestió és que vam anar el divendres. Vam anar el dia 5. Ella es pensava que tenia una peça, no era aquella, va dir que trucaria, que demanaria una altra. No sabem per què, no l'ha aconseguit. Llavors avui, quan hem anat a aquesta botiga de recanvis, que s'han ajuntat allí 27 persones diferents, tots tenien un contacte que tal i que qual, i al final ens l'han aconseguit. I li hem dit, quan podem venir, que tenim la peça, ens la portaran al càmping i te la portarem a tu. I ens ha dit que estaria liat amb la seva feina fins al dimecres. Per tant, nosaltres ens tocaria dijous. Clar, divendres ens acaba la visa. Tenim 3 dies de viatge. Hem decidit que anirem al càmping on estàvem, ens estarem una setmana allí, al càmping on estem des de fa pràcticament 20 dies. I sabem que allí estarem de lujo. Banyarem a la piscina cada dia. I farem esport. Exacte. I després, el dia 13 se'ns acaba el visat, amb la qual haurem de sortir fins al dia 14. Clar, tingueu en compte, el visat a Angola és de 30 dies. Has de sortir i tornar a entrar. Això està permès, però passar-te de 30 dies tens una penalització de 17 euros per persona i dia. Des d'on estem, a Luanda, fins a la frontera amb Namíbia, són 1.450 quilòmetres. Llavors necessitem un mínim de 3 dies per arribar. Si no tinguéssim el cotxe i haguéssim d'anar amb un autobús, hauríem de pagar 60 euros cadascú. Si es dona el cas, ho intentarem. Clar. Aquí tenim un marge... No, és que penseu que hem mirat opció vol, 150 euros per persona. 250. 250 per persona. L'opció autobús, 2 dies d'anar i 2 dies de tornar. Amb uns autobusos guais, ens han dit que són xulos i que es va bé. Però clar, són 4 dies. La millor opció és pagar la multa o fer-nos els longuis. Que tot i passar-nos de l'estada permesa, i estaríem al sud, tornaríem a entrar, però només visitaríem el que és el sud d'Angola. No caldria pujar fins aquí a Luanda. Una altra cosa que us hem d'explicar és que aquests senyors overlanders ens han facilitat el nom de 2 mecànics que realment són bons. Hi ha un que ens ha dit que el dijous també ens pot fer aquesta feina. Ja us ho explicarem. Ja us ho explicarem. Bueno, ara us explicarem què ha passat aquest dematí, perquè ens han portat el diferencial i, bueno, per pagar el diferencial, vamos, semblava que haguessis de ser el ministre d'Economia d'Angola. Hola, què tal? Estem bastant... O sigui, hem tingut la situació més estressant de tot el viatge. Hem trencat 2 cordes. S'havia enredat amb unes arrels Potser no sortia de cap manera. i de cap manera. Hem estat 1 hora excavant sota el cotxe. Volíem sortir aviat pel tema de la frontera, hem d'anar a canviar diners a Porto Novo, anem amb aquesta gent. Ha sigut una situació
tan estressant, ho hem passat molt malament. Acabem d'entrar a Nigèria. Situació extra top, estressant, del màxim que hem passat a la nostra vida. O sigui, la Noe s'ha posat a plorar com una magdalena. Tenim el diferencial trencat. Hem demanat que ens portessin un diferencial, de segona mà, evidentment. El tio aquest no trobava el lloc on som, tot i donar-li la ubicació, tot i donar-li... Amb fotos i tot li hem enviat. O sigui, increïble. Després no li podíem fer la transferència, perquè a un banc angolano es veu que no l'agafa. Ens hem estat, jo que sé, quantes hores. Aquesta nit m'he trobat malament, no estic del tot bé. Torno a tenir una mica de cansament, torno a tenir la suor, i no sé si torno a tenir malària o què, i me temo lo peor. I estem fent-li el test de la malària. Ens hem d'esperar una mica, però... Ara sí que és clar. Clarament, amics meus tots, l'Òscar té malària. Aquest dematí estava una mica difús. Primer trucarem a l'assegurança, a veure què ens diu, i ja està. Anirem a la farmàcia a comprar els medicaments, perquè ens ha dit que el metge només li farà el test per dir-li que té malària. Per no perdre el temps, doncs anirem a la farmàcia, comprem els medicaments, un tractament d'aquells que són 4 pastilletes i vinga. Mira, passem-ho tot ara, saps? I després ja disfrutarem del viatge, perquè això és insofrible. I demà tenim mecànic. Un dia abans del previst. Molt bé, a veure, què tal? Aquesta està bona. L'altra... Sabeu aquell color tan rosa, allò feu-lo de veritat. Clar, quan està així, està perfecte. Està bona. Aquesta la vam obrir ahir, estava una mica verda. Verda. I avui ens ha dit, poseu-la en una bossa de plàstic. I sí, dit i fet. Tal qual, boníssima. I treus així les llavors. Boníssima, no? Que estàs devorant. Li tinc malària. No sé si us ho havia dit. Jo els he dit. Vale. Però em trobo prou bé. Febre a la nit, mal de cap n'he tingut un moment, però se m'ha passat ràpid. Diuen que la segona vegada ja... no res. No he anat al metge perquè aquest home m'ha dit que valia més de 100 euros en el metge i perquè em diguessin el que ja sabia, perquè el test era irrefutable. Irrefutable. Llavors, doncs he anat a la farmàcia i m'ha costat 6 euros. I ens hem comprat unes altres per si de cas. Sí, perquè aquest medicament realment va bé. La papaya és boníssima, Boníssima. Això sí que vas una mica banyat, Això has de tenir una... Una pica al costat. Una pica al costat. Riquíssim. Boníssima. Ja hem arribat al mecànic. Estic fet pols. L'Òscar està per l'arrastre. Ahir estava bé, però avui... Ja, però això ja saps com funciona. La malària és una muntanya russa. O sigui, tu estàs un dia bé i ja dius, hòstia, mira, estic bé. Jo què et vaig dir? Sí. No et confiïs. Ja. Què ha passat? Bueno, però clar, un quan es troba bé vol trobar-se bé. És que ahir estava bé. Però avui me noto aquest cansament, me noto el cap, no mal de cap, però aquella tarbolina allí... Ja et fan un efecte les pastilles, no pateixes? No pateixo. Hem arribat aquí, primeres sensacions és que tot el que li he explicat a l'altre mecànic. Té bona pinta, no és una cosa cutre, una oficina cutre. Una oficina vol dir un descampat, tirats per terra. Imaginar-me ara estar a l'oficina del Xando. No, tu haguessis mort. M'hagués mort, perquè toca el sol, no pots seure, si hem de dinar podrem dinar, jo crec que si hem de dormir podrem dormir. Sí, perquè ho tenen tancat, això. Sí. Nostre papito. Sense rodes. Treballant a la formació, sorry.
he d'estar concentrat perquè tinc aquí un pitote. Bueno, és que estem anant cap al sud d'Angola per intentar travessar la frontera el més aviat possible i la carretera certament té molt de trànsit. És de les carreteres que hem trobat més trànsit de... Sí, té molts forats també. Té molts forats, però no ha vingut el pitjor encara. No, estem a la part bona. Ara ens anem cap a la frontera, però avui tampoc arribarem perquè hi ha molts quilòmetres. Molts quilòmetres. Queden 600 quilòmetres per arribar a una ciutat que està a 150 quilòmetres de la frontera. Ara estem anant darrere d'un camió, hem dit 15 km per hora. 15 per hora, sí. Una barbaritat, una barbaritat. I ahir vam sortir del mecànic, finalment vam arreglar el tema El diferencial, que estava completament partit. que no el vam poder veure amb lo de la malària, estan més preocupats per altres coses que pel Exacte, diferencial. he tingut la malària, és la segona vegada que ja tinc la malària. Aquesta vegada sembla que ha estat més lleu, sembla que ja s'ha passat. Sí, home, sí. Deixant, no? Clar que sí, no els hi va bé. Ara se'ns acaba els 30 dies, llavors tornarem, perquè aquí no hem vist res, i el sud és el més bonic, certament no hem vist absolutament res. Això sí que és un malson. Sí, tio, o sigui, estem fins a les pilotes. Tornem a fer figa amb el cotxe. Ahir va començar que no s'engegava bé, li costava. La bateria està bé, però li costava engegar-se. I avui, cada vegada que me quedo una mica parat, Sí, que estem amb algun embús o alguna cosa així que has d'apretar l'embrague, es para, es cala. Tio, de veritat, o sigui, ja n'hi ha prou, O sigui, és que arriba un punt en què no estem disfrutant del viatge. Estàs allí patint, a veure avui què et passarà, si la direcció tenia bé, si el soroll del motor estarà no sé què, si calarà, si no calarà, si... Joder, No, i que anem a la frontera, que hem de passar com sigui, ja passa... És que és cada dia una cosa diferent. I clar, estàs allà al mecànic, t'arreglen una cosa i el dia següent tens una altra. Quan ja estàs lluny del mecànic que t'ha semblat que t'ho ha fet bé, tornes a tenir algun altre problema. Torna a buscar un mecànic que no sigui un puto desastre, que no et trenqui 37 coses més. Ja, o sigui, ja. Ens parava el cotxe per cap raó aparent. Ahir ja feia una mica el tonto i resulta que ens diu el mecànic que tenim aigua dins el dipòsit de gasolina. Llavors el filtre està una mica obturat, ara ho netejaran tot i, bueno, a veure si podem seguir. Vale. Ja podem parlar. Som il·legals? Som il·legals. Sí, som il·legals perquè no hem arribat al lloc. Podem estar 90 dies en total, però als 30 dies has de sortir per la frontera que tu vulguis i tornar a entrar a Angola. I estàvem a Luanda, que està al nord, i el país més proper hem de pagar 200 euros de visat cadascú, llavors hem hagut d'anar cap al sud. Namíbia ja està a 1.500 quilòmetres de carretera de buracos, forats en portuguès, i res. No hem pogut arribar, en lloc al qual som il·legals. Si ens para la policia... Si ens para la policia tenim totes les factures de tots els mecànics. Perquè ens ha tornat a passar una altra cosa. A més del diferencial, bueno, tot un merder. Les vaques, per cert, no s'aparten aquí a Angola, tampoc. És que no sé què em passa. No, és que... Mireu. El típic encuentro, o trobada, millor dit, amb unes vaquetes. Menys mal que no s'ha parat el cotxe. Ara què passa? És que se'ns para quan reduïm la velocitat i apretem l'embrague molta estona. Se'ns para. No és un tema de la bomba de la gasolina, em sembla, perquè sembla que sí que funciona, perquè hem anat a un mecànic que no ens ha sabut arreglar, però la bomba de gasolina no era. Tampoc és el filtre del gasoil, perquè ens l'ha canviat, amb la qual cosa no és el filtre del gasoil. No ho sé ja, exacte, i no s'engega tampoc, o sigui, el cotxe tampoc s'engega, no hi ha manera de que quan es para li costa moltíssim d'engegar-se, però
ja li dic a la Noe que això és com un mal d'ous, tio, perquè, o sigui, del mal Del mal d'os. fa molt de mal, però no ens matarà, no ho aconseguirà. No podrà amb nosaltres. Hòstia, hi ha uns buracos macos. Se'ns està fent de nit i estem buscant ja allotjament. Sí. I què més voleu que us digui? Que no podem explicar-vos res del que veiem, perquè no anem a veure res. És que Anem a veure mecànics. 2 mesos que estem veient mecànics. Tornem a estar en ruta, direcció al mecànic. El cotxe no tira ni pa atràs. No tenim ni paraules per explicar-ho, perquè ja no sabem el que és. Estem bastant desanimats amb aquest aspecte. Sí, perquè sembla que no s'acaba mai. Perquè sí, és que no s'acaba mai. Nosaltres volem anar tranquils amb el cotxe i és que no hi ha manera. Estem desesperats. O sigui, s'acaba de parar el cotxe aquí, no hi ha manera d'arrencar-lo. Sort que hem aconseguit un contacte de l'altre mecànic que teníem a... On era l'altre mecànic? Sí, a Luanda. Estem esgotats, absolutament esgotats amb aquest aspecte. A veure si ve aquest noi i ens ho pot arreglar, perquè això ja és penós i lamentable. Ja portem una setmaneta a la ciutat de Otjiwarongo. Estem fent com una vida de jubilats. Bueno, doncs el que té fer la vida aquí. Sí. Estem esperant a veure si ens reparen